La calor que fa a les 12 del migdia amb el sol en ple rendiment no és excusa. Els de la Llorencs han posat a prova les dimensions de sa plaça i li han tret el màxim rendiment. Això és una vegada cada any que disfruto del 100%. Y la verdad es que es bastante espectacular ver a los caballos desfilando y con el tema del jaleo. Els bots al ritme del jaleo interpretat per la banda de Sant Jordi Gran són l'essència d'aquesta festa. Els peus és el que demuïnes cavall. Però sa mà és el que fa que ell sigui més suau o més vagi més bé o més malament. Els 75 cavalls que han participat a la festa ho han fet més tranquils que durant el jaleo de nit. La gent és més d'aquí i ja coneixem més com va i va molt més bé. Entre volta i volta, una aturada s'agraeix. I els més petits, com a tots els municipis de Menorca, ja fan escola. Vull sortir amb els cavalls. Sant Llorenç és Sant Llorenç. Bona festa de Sant Llorenç.